Bueno, jo em dic Gerard González, sóc estu bueno, vaig estudiar, vaig acabar al desembre Economia i al juny vaig acabar Dret, el doble grau. I bueno, d'experiència laboral no en tinc gaire, sóc àrbitre de bàsquet de la Federació Catalana de Bàsquet i poca cosa més. Ara estem bueno, buscant feina i intentant muntar algun projecte. Vale, jo sóc el David Trepat, també sóc com ell, graduat en Economia i en Dret. He fet pràctiques a Pricewaterhouse, una consultora, i més enllà d'això no tinc més experiència laboral. És a dir, bàsicament és això. Bueno. Bueno, bàsicament el TFG comença pensant que volem fer un TFG diferent, fora del món més acadèmic i més d'estudis d'investigació, i volem fer alguna cosa que puguem portar justament a la vida real, és a dir, un projecte més pràctic del que havíem après. Llavors, com que el món de l'emprenedoria és un món que ens cridava a nivell laboral, perquè és un món que, bueno, que tu estàs més, ets més autònom i tu, el que tu treballes ho veus com més palpable a nivell de guanys, vam decidir això, doncs muntar, fer un projecte de muntar una empresa. Sí, bueno, la idea era muntar una startup i la idea de quan acabéssim el treball de fi de grau era dur-la a terme. I ara estem bueno, en un procés una mica embrionari, però la idea és tirar-ho endavant. Llavors, bàsicament, jo em vaig dedicar més als temes de tresoreria i comptabilitat, perquè jo sóc tresorer en un club de futbol, llavors ja tinc més experiència. Sí, jo feia més la part de tema de la web, dels logos, del màrqueting també. Bueno, una mica cadascú repartia les tasques. I ens vam conèixer doncs, aquí a la universitat, sempre anàvem a la mateixa classe perquè fèiem la mateixa carrera i bueno, d'aquí va sorgir la idea. Sí. Llavors, bàsicament, l'empresa va de compra-venda de rellotges, és a dir, bueno, no de compra-venda, de venda de rellotges minimalistes, bàsicament. Seria... De moda, de rellotges de moda, com si diguéssim, minimalistes i a un preu bastant assequible. I bàsicament, perquè ens agraden els rellotges, era és un bon complement i vam pensar que bueno, podia tenir una certa sortida al mercat. Bàsicament seria això. Bueno, en un món teòric no tens cap problema, no? És a dir, en el món ideal de fer el TFG, cap problema. És a dir, tu vas fent números i tot plegat. Clar, arriba un moment en què ho vols posar en pràctica, vols tirar endavant i hi ha dos problemes, sobretot a nivell Econòmics, de recursos. Sí. No tenim recursos cap de la família que ens puguin donar una molta quantitat de diners i ens hem de buscar la vida doncs, per trobar recursos econòmics, lògicament. I també a nivell també de proveïdors, doncs veus que primer tot ho pinten molt fàcil, però després veus que quan parles amb ells és més complicat, hi ha més intríngulis que no dominem i que perquè aquell coneixement a la uni no l'hem adquirit i llavors hem de començar doncs, això, a buscar-nos la vida en aquest sentit. Bueno, l'empresa ara mateix està en un punt en què hem demanat les mostres i estem esperant a que arribin. Si les mostres creiem que són adequades a el que nosaltres esperem de qualitat i de disseny, farem una comanda bastant gran. I aquesta comanda bastant gran és el que parlàvem de recursos econòmics perquè suposa una inversió bastant important que necessitem els recursos. I en el suposat cas que vagi bé i que ens agradin els disseny i tot, doncs ho tiraríem endavant. I també a banda també estem mirant el tema de la web, és a dir, ja tenim algú que ens farà la web i els temes també legals de constitució d'una empresa també estem mirant-ho. L'empresa encara no està constituïda, però la idea és això, que cap a tardor estigui constituïda i a desembre, que hi ha la campanya de Nadal, i a poder-la tirar endavant. I a nivell d'èxit, bueno, creiem que hem fet un estudi de mercat, creiem que pot tenir certa tirada, i el públic al qual ens adrecem són joves, és a dir, nosaltres mateixos. Bueno, joves, gent entre 15, 17, 18, 19, fins a 40 anys, per exemple, sí. Perquè no tenim una franja d'edat en què el rellotge quedi com massa modern. Són rellotges minimalistes i, bueno, de moda, un complement de moda, que potser podria encaixar també en gent més gran. Jo penso que és complicat en el sentit que a la universitat aquest tema no es tracta gens o molt poquet, llavors surts al món real i et trobes amb moltes coses que no saps, que no domines, i llavors aquest procés d'aprenentatge també és lent i per això és complicat. Bueno, es plantegen una sèrie de dificultats que si tens ganes de tirar el teu projecte endavant, el tires, perquè bueno, hi ha una sèrie de dificultats que s'han de superar,
però jo crec que si tens ganes i il·lusió es pot tirar endavant qualsevol cosa, ja no sigui només l'emprenedoria o un projecte, sinó qualsevol cosa. És possible, sí, és possible, però falta això, pues, com deia el Gerard, il·lusió i també passió, és a dir, que la idea que tu vols fer realment t'agradi i vulguis dedicar-hi hores, perquè són moltes hores, però jo penso que el resultat és molt més gran que no emprendre, perquè tindràs un projecte que és teu, que ho has aconseguit tu amb els teus, vull dir, amb el teu esforç, i a més que ets el teu propi jefe, el teu propi cap, no depens de ningú més, i si t'equivoques, t'equivoques tu, i si guanyes, doncs guanyes tu. I també, bueno, que en el moment en què et creguis en el teu projecte et dedicaràs molt més que no pas que si treballessis per un altre. I al final és una cosa que és més personal que d'una altra cosa. Al final nosaltres ho fem perquè ens agrada, no creiem... O sigui, creiem que ens podem arribar a guanyar la vida, però tampoc no ho fem com un objectiu de vull fer-me milionari amb això, sinó ara per ara el que ho fem perquè creiem que és el que nosaltres ens volem dedicar a la vida i animar tota aquesta gent que cregui que té aquest esperit, doncs, a no anar en algun lloc on treballi moltíssimes hores i s'ho passi malament i intentar, doncs, tirar endavant el seu propi projecte. És a dir, bàsicament, millor anar a lo difícil, però que a nivell de superació personal serà molt més enriquidor que lo fàcil. I a més també cal dir que a Catalunya calen petites empreses i cal això, cal un teixit que el formem nosaltres, no?, de petits negocis que són els que realment ajuden a tirar endavant més que les grans multinacionals o corporacions que al cap i a la fi després declaren impostos a altres llocs, bàsicament. Mm-hmm.